Vivim amb por de mirar la mort de cara. Vivim amb por de riure en els moments de dolor. En general, tots vivim amb tanta por. És curiós per això com ens envaeix el sentiment de la doble moral i el pudor quan parlem d'humor. Els que practiquem el riure, i més en els hospitals, estem acostumats a que se'ns tingui en compte quan les coses van bé i les situacions estan controlades. Però quan les coses van malament, sembla que l'humor desaparegui i se'l deixi de tenir en compte com a element estabilitzador del benestar emocional. Hem demostrat coses tan importants com que l'humor redueix un 40% l'ansietat entre les persones malaltes, que milloren un 70% el benestar de l'equip sanitari i un 97% dels familiars considera necessària la presència dels pallassos d'hospital. I és que riure és un suport per anar paint tot el que vivim i tot el que vindrà. L'humor és un recurs poderosíssim per créixer en l'adversitat, perquè ens ajuda a relativitzar i a rebaixar la càrrega de dramatisme del que estem vivint i activa els recursos latents que ens ajuden a superar-la. Ara sí, ja per acabar, us proposo un exercici. Tanca els ulls. Sí, tanca els ulls. Imagina't la teva pitjor por, allò que realment t'espanta. Obre els ulls. Què canviaries per viure aquesta experiència d'una altra manera? Totes i tots vosaltres sou agents de canvi. Tot el que feu en el vostre dia a dia a la feina deixa petjada. Tot el que feu canvia les coses i millora la vida de les persones. No us faci por apostar per l'humor.